El 21 de juny de 2015 vaig comprar una vida. Era diumenge i, com la majoria de diumenges, jo voltava pel mercat de Sant Antoni, remenant llibres vells, quan en una de les parades vaig trobar una pila de llibretes relligades amb una goma de pollastre. Abans de les 5 som a casa és la història d'una descoberta, no? A l'inici del llibre ens trobem unes llibretes al mercat de Sant Antoni, unes llibretes, entre els llibres vells hi ha uns diaris, els diaris d'un senyor, i al comprar-los descobrim que són 13 llibretes que contenen la vida d'aquell home durant 20 anys, no? I llavors el lector, diguéssim, anirà descobrint, llibreta per llibreta, qui era el misteriós escriptor d'aquelles llibretes que d'alguna manera van acabar venudes. Doncs l'Hilari és aquest misteriós escrivent d'aquestes diaris, no? És un barceloní de les Corts, un treballador de la Telefònica, que la seva afició era cada vespre escriure el que havia fet aquell dia, no? Amb la novel·la descobrim aquest Hilari i tot el seu entorn, no? Que són personatges d'una època, no? Que van passar la guerra, estem parlant d'uns diaris dels anys 70 i 70 i per tant en els diaris emergeix la Barcelona dels 60 i dels 70. El narrador tota l'estona s'està interrogant sobre l'ètica d'això, no? Està bé que jo estigui llegint les llibretes d'algú, les qüestions de la intimitat, de la família. Per exemple, es pregunta qui van ser els primers dietaris de la història, els primers dietaristes, que tots eren homes blancs i heterosexuals, rics, no? I ara, en canvi, la majoria de dietaristes són dones, no? I, per tant, el llibre també és una mena d'investigació sobre per què escrivim diaris, què passa amb els nostres diaris quan morim, no? Si jo les meves llibretes algú les llegís d'aquí 30 anys, quan jo ja no hi fos, i comencés a treballar-les, m'agradaria molt que els meus dietaris tinguessin una segona vida, no? Perquè, diguéssim que aquest senyor que ja estava oblidat per tothom, les seves llibretes estaven a punt de ser pasta de paper, doncs ara dialogarà amb tota una nova generació de lectors que no s'ho hagués imaginat mai, no? Que 50 anys més tard arribaria tota una sèrie de gent i llegiria la seva vida i trobaria interessant la seva persona, no? Guanyar el premi sempre és una alegria perquè és un reconeixement i a la vegada espero que em permeti arribar a molts més lectors, no? Que és el que busca tot escriptor.